els que vau ser en el viatge sabeu que va ser una experiència molt, molt única, que vaig tractar de fotografiar, de plasmar, de transmetre. I bé, va ser un tren extraordinari que, com sabeu, ara sóc una caporassa més com tots vosaltres, així que bé, espero que les fotos us agradin i que us recordin el que va ser aquell viatge. Els que no vareu poder ser, doncs us dic el mateix. Això és una petita pinzellada del que es va viure allà. Gràcies per venir.